Preparar una reencarnació nova, el karma. Moltes vegades parlem de i sobre el karma, creient que en sabem molt d'ell, però en realitat sabem què és o què vol dir karma. Karma és una paraula en sànscrit i la qual és usada en les religions budista, hinduista i jaimista, adoptant la més tard l'espiritisme, el qual definim com a l'energia transcendent derivada dels actes, paraules i pensaments que realitzen o expressen les persones durant la seva vida, condicionant cadascuna de les reencarnacions successives. Acabem d'exposar la seva definició i fins i tot podem creure que l'entenem, ja que moltes vegades, fent ostentació amb ella, l'utilitzem tant per prejutjar-nos a nosaltres mateixos com per jutjar el proisme. Però realment comprenem què és el karma? Segurament, si ho comprenguéssim, aniríem molt més enllà dels prejudicis, plantejant-nos la possibilitat que en molts casos, com a humans, allò que atribuïm com a càstigs o el que etiquetem com a fracassos puguin ser èxits rotunds de l'esperit. Generalment s'acostuma a tractar el karma com si tan sols fos un conjunt de deutes que un ésser té amb altres que ha conviscut en altres vides, durant les quals s'ha interpretat molts i variats papers, oferint-se des de moltíssim amor fins a l'odi més impugnable. Però el karma no és això, perquè ningú té deutes, ni és víctima, ni hi ha ningú a qui culpar. De fet, la culpa no existeix. Ningú ens castiga, ni ens castiguem nosaltres mateixos, fent que ens passi coses dolentes. El karma és una llei neutral i impersonal, ja que si quan rellisquem i caiem no culpem a la gravetat i no ens sentim víctimes ni castigats, així és com ens hem de sentir respecte als desafiaments vitals que ens ofereix el karma. Tan sols en ell s'ha de buscar el que s'ha aconseguit aprendre. Imaginem-nos a dos éssers que de forma paral·lela i conjunta estan preparant el seu pla prenatal, els quals, en una passada encarnació, van experimentar durant molts anys un el paper de malalt i l'altre ésser el del seu cuidador. En la nova planificació prenatal de l'ànima que va interpretar el paper de cuidador, es proposa afrontar el desafiament de la malaltia, amb la finalitat d'experimentar-ne i aprendre'n. Imaginem també que l'altre ésser, el que va patir la malaltia, assabentat d'aquesta proposta, s'ofereix a ser el seu cuidador. En la situació que s'acaba d'exposar, fàcilment es podria entendre que aquest segon ho fa perquè se sent en deute amb el primer, el que havia cuidat, i fins i tot podrien comprendre que sigui així, ja que tenim molt clar que l'amor amb amor es paga. Recordem que anteriorment s'ha esmentat que no existeixen els deutes, o sigui que ni un, el malalt, ni l'altre, el cuidador, no es deuen res, perquè tots dos, en aquesta passada encarnació, van complir la missió que s'havien proposat. Un, acceptar una malaltia i l'altre, tenir-ne cura. Quan en una planificació prenatal, sigui la que sigui, un ésser es proposa superar una prova en la que necessiti algú que l'ajudi, el recolzi, l'acompanyi o li tingui cura, no és imprescindible que hi hagi d'haver un intercanvi de papers com els que s'han exposat. Cal recordar que el motiu principal, a banda d'adquirir
Un aprenentatge és servir d'ajuda per a l'evolució d'un altre ésser, sigui aquest el que sigui, hagi estat aquest en una altra encarnació el millor amic, l'ésser més odiat o un desconegut complet. Quedi clar que en cap cas, sigui com el que s'exposa o similar, on un ésser que va ser cuidador planifica afrontar una malaltia, hagi de ser qui va ser el malalt qui l'hagi de cuidar. Per aquesta raó, del que s'ha exposat, s'ha de tenir clar que el que s'aportaran amb dos éssers amb aquest intercanvi és aconseguir experimentar i aprendre un el que va poder aprendre a l'altre i viceversa. De la manera que estem tractant el tema fins ara, es podria creure que no existeix la llei del karma o la de causa i efecte, però no és així. La llei del karma o de causa i efecte, tal com l'entenem els humans, no només existeix, sinó que és necessària per poder progressar i evolucionar. Arribat a aquest punt, volem puntualitzar per què en els diferents lliuraments de preparar una reencarnació nova, majoritàriament s'està tractant la planificació prenatal, donant prioritat a la postura de reencarnar amb la finalitat de servir i ajudar, deixant en un segon pla, i per això no menys important, el de fer-ho per expiar i reparar. La raó és perquè creiem que d'aquesta forma es ressalta més la postura que generalment es descuida quan es parla del karma. El possible plantejament prenatal que s'ha exposat, ara li donarem un altre enfocament, centrant-nos en els personatges que el planifiquen per reparar errors. Imaginem de nou que dos éssers d'un mateix grup espiritual amb un nivell evolutiu similar i que ja havien conviscut en altres existències terrenals, en la seva última planificació van decidir llimar importants errors, amb els quals s'havien ocasionat danys mútuament i saldar altres deutes pendents. Però diguem que no van arribar a complir allò que s'havien pactat mútuament, sinó, més aviat, es van incrementar aquests danys. Un cop tornats al pla espiritual, els arribà de nou l'oportunitat de preparar el seu renaixement, decidint novament formar part de la mateixa planificació, en la que experimentarien l'un patir una llarga i molt dolorosa malaltia, la qual el conduiria a la mort, i l'altre tenir cura del malalt fins que li arribés el seu desenllaç. Tots dos van renéixer, trobant-se en plena adolescència, al moment acordat. Va passar força temps abans que es declarés la malaltia, esclerosi lateral amiotròfica, l'ELA. Mentre la malaltia es desenvolupava, el cuidador no va defallir, igual que el malalt que la va acceptar al principi, però a poc, amb la pèrdua de les capacitats físiques, aquest, al costat del dolor, li creixia una forta depressió, la qual el va encaminar cap al suïcidi. Ara us convidem que us feu aquesta pregunta. Han complert aquests dos éssers? Han après alguna cosa? Fàcilment es pot observar que el cuidador va complir el seu propòsit, ja que va tenir cura del malalt fins al seu desenllaç. I amb això podem entendre que a través de l'amor va complir amb el propòsit de pal·liar els danys ocasionats a l'altre ésser en altres encarnacions. Pel que fa al que es va proposar, la dificultat de superar la malaltia, podem pensar que llevant-se la vida no va dur a terme el seu propòsit, però potser no és així. Recordem
que la planificació prenatal de tots dos es van proposar mitjançant aquestes difícils proves llimar espros, reparar danys mútuament i saldar deutes. Això significa que es van proposar ajudar-se l'un a l'altre, substituint l'enemistat o, per què no, fins i tot possiblement odi per amor. I això sí que ho van complir tots dos. Potser donem per fet que l'ésser que es va suïcidar no va concloure el seu pacte, però, encara que fos així, sí que ho va fer parcialment. És important que comprenguem que a la planificació prenatal entren proves de tota mena, sent algunes d'elles molt difícils d'entendre per a nosaltres. Pensar que hi hagi la possibilitat per ajudar o servir al proisme, encarnar aportant dolor, malestar, abusos i fins i tot ser mediador de la mort, tant per a un, el suïcidi, com per als altres, l'assassinat. Com acabem d'expressar, ens és molt difícil d'entendre. Recordem que cap ésser encarnat pot recordar el pla de vida que ell mateix va triar, o sigui, que ni un mateix no s'ha d'atribuir les dificultats i el dolor, encara que ho pogués ser, com a expiació dels seus mals actes, o els moments de felicitat com a premi per les seves bones accions, ni fer-ho amb els altres. Tan sols com a humans decidim el que és un bon o un mal karma, ja que el nostre veritable jo, encara que estant encarnat, se li hagi cobert amb el vel de l'oblit, sap que el karma, en cap cas, és ni dolent ni bo, sinó que és neutre.